Hola! Estem així en un altre vídeo i bueno, continuem. Avui també passegem la nena i en Lluna. Després on anirem en Noa, que és la grandota. Alguna volta l'haureu vist en algun vídeo, no sé. Eh? Què? Calor. Ui! Vaig a parar-ho. Jo volia parlar de discutir. Jo venia avui a discutir. A veure, discutir, mireu com he fet la broma de discutir. És com s'associa a això, a enfadar-se, a estar en contra, a ficar-se a males en algú, no? I realment, moltes vegades és així, però és perquè no discutim bé. És com si dius, no m'agraden les lentilles, doncs potser és perquè te queden sense caldo i per això no t'agraden, perquè pareixen pasta... Gos. Que pareix pasta per a tapar un forat del carrer. I per això no t'agraden les lentilles. Per tant, si no t'agrada discutir, és perquè potser no sàpigues o perquè estàs rodejada de gent que no sap discutir. Però discutir és molt necessari. Se necessita discutir per a arribar a acords en la convivència, en l'altra persona, per a dur-se millor en els amics. És necessari discutir. La gent que no discutís mai, com defen el que ell vol? Anant, o sigui, quedant-se soles, fent el que li dona la gana sense comptar amb ningú, així no discutís, no? No, és necessari discutir. Passos per a discutir millor. 1. Definir el tema. De què anem a discutir? Quin és el tema que anem a discutir? 2. Estem calmats per a discutir? O estem alterats, estem nerviosos, estem en rencor, N'hi ha que saber si estem calmats, si estem suficientment reposats per a poder discutir. Bueno, una vegada hem definit el tema i estem relaxats, el que n'hi ha que fer és permetre que l'altra persona s'expressi, que diga les seues raons, que explique per què creu que el que pensa és el que s'ha de fer. I després demanar-li que t'escolte, que escolte... Ja ve. Demanar-li que escolte les teues raons, no? Igual que ha fet ella, doncs fer-ho tu també. Després ella que te puga contestar, ¿vale? És un diàleg. I per fi, i últim, que de vegades no ens dona temps a arribar a aquest punt, però bueno, se reprèn en un altre moment, és arribar a algun acord. O sigui, aquesta discussió per què ens ha servit? Per algo, no? Per algo. Per tant, ens té que haver servit per a algo. Per tant, és el que haurem d'arribar a algun acord. Alguna conclusió, no? Encara que siga en taules, quasi mai és en taules, perquè les relacions humanes no són tan exactes per a quedar en taules, però sí que se pot posposar, sí que se pot arribar a algun acord. Per tant, aquests són els passos. Això pot durar poquet o pot durar molt. Se pot fer en una vegada o en diverses, però la cosa és que no tinguem por a discutir. I això era el que volia parlar avui. Vaig a per la Marina, que va per terra. Un beset. Adeu.